Inventariar la vida que no passa és aquesta exposició que acabem d'inaugurar a les golfes de la Casa Canals. És una exposició que tracta sobre la memòria. De fet, quan tenim una certa edat ens comencem a preocupar sobre com funciona la nostra memòria, què és el que oblidem, per què oblidem les coses, no? I el fet de realitzar una exposició a les golfes va ser com una espècie de match, no? De coincidència. Dius, ostres, vull treballar sobre la memòria i em proposen un espai que són les golfes, no? Veurem diverses instal·lacions de nova creació. Llavors, és un tipus d'instal·lació en la qual l'espectador transita a través de les obres i a poc va preguntant-se una mica com és la seva memòria també, no? Que va relacionant-se amb els objectes que es troba a nivell de memòria, no? Són objectes que potser amb ell li recorden objectes que ha tingut o que ha viscut. Després també hi ha dues peces que juguen molt amb la idea del dins i el fora, no? Algunes parts recreo com un carrer dintre d'un passadís d'una casa, no? En el qual veiem unes finestres que mostren el que hi ha dins de la casa però sembla que estigui fora, no? Aquesta dualitat, no? Que podem trobar en tota l'exposició, penso que és interessant.